Ja veurem els tarots dels torabres màgics. I ara les tinc els faré curats. 1, 2, jo ja estic bé. 3, Ja fa millor cara. 4, És veritat, em trobo bé. i 5, curat. Oh, és fantàstic el torabres, moltes gràcies. Fantàstica, fantàstica, de fantàstica res. És una boja que no s'entera de res. Filla, no parlis així. Ho sento, és que em trobo tan malament. Mami, necessito una sopeta de les teves. Sí, està molt malalta. Nen, vosaltres li prepareu una manta d'algues. Ja em podeu preparar un altre xarop que tingui sabor a maduixa, a xute i a pinya. Si no m'agrada, diré a tothom que sou les pitjors doctores del mar. Per què és tan dolenta, nena? Em sembla que tinc que parar amb el peixetor i que torni ràpid a la terra. Abans jo li diré que m'he posat malalta per culpa vostra. No, sisplau, faré el xarop que tu vols. T'he portat el meu coixí, a veure si estàs una mica més còmode. Ui, sí que és còmode. Si jo fos la reina del mar, tu series una bona dama d'honor. Com? És un joc, és per divertir-se. Si jo sigués la reina, tu series una bona dama d'honor i els altres els criats. Criats! Jo no penso. Si no jugues ja saps el que passarà.